you'll be lonesome. Doncs, bueno, és una dona que porta bastants anys per aquest món i que té una passió, que és el jazz. I ja està. Vaig començar a fer música quan tenia 6 anys, perquè vaig agafar una flauta i vaig començar a tocar-la i me'n vaig anar al coro de l'església i aquestes coses. Després, als 8 anys, vaig començar a tocar el piano així d'amagades a unes aules que hi havia a l'escola on estudiava de nena, fins que em van matricular i em van portar classes de piano i així. Vaig tocar el piano fins als 16 anys i ho vaig deixar per coses de la vida complicades que no explicaré ara, però als 18 vaig tornar a la música tocant la bateria i tocant el piano. Quan tenia 18 anys aquí a Sabadell hi havia molta moguda musical. Llavors em van trucar i em van dir, vine, apunta't a una banda de rock a fer de go-go girl. I jo vaig dir, ostres, vale. I jo havia deixat la música, el clàssic, i havia dit, necessito saber què vull fer i tal. I em vaig apuntar i així vaig entrar als Quorum, que era una banda d'aquí Sabadell de fa molts anys, quan hi havia el Sabadell Sona, i es feia cada el setembre tot allò. I allà em vaig trobar que hi havia una bateria. Quan anàvem a assajar i així, feia coros, no sé què. I fèiem concerts per aquí i per allà, també, almenys. I un dia vaig seure a la bateria i em va encantar. I era l'època que jo deia, sense ritme no hi ha llibertat, no? O sigui, l'únic que importa és el ritme. I ja així vaig començar, de fet, perquè em vaig submergir molt en la bateria, en el ritme, en el llenguatge rítmic de qualsevol música, amb les Vincents, que era el meu grup de noies d'aquí Sabadell de pop, feia versionar amb temes i així. I jo sentia que no hi havia cap música especialment que em tirés molt com a estil o així, que el que em tirava era el ritme i el llenguatge rítmic. I un bon Nadal em van regalar un compact de Miles Davis, i vaig sentir que estava a casa, o sigui, em vaig sentir totalment acompanyada. I res, i en uns quants mesos me'n vaig anar al taller de músics a Barcelona i vaig fer 4 anys allà tocant bateria i piano com a primer instrument i bateria segon instrument. I en aquells anys d'estudi vam començar a tocar amb gent, vaig començar a muntar bandes petites, obríem locals en aquella època, hem parlat abans que era una meravella a Barcelona, no? Perquè hi havia molts locals bonics on podies fer concerts i fer el que un músic ha de fer, no? Que és estudiar, formar-se i tocar, no? Alhora. I això no és una cosa que sigui quan tens 20 anys, és sempre. El músic s'està formant sempre, està estudiant sempre i està tocant sempre, llavors. Perquè la seva vida la inverteix així. I res, vaig estar molts anys tocant per Barcelona i fent de base en bateria i en piano també. I el 2000 vaig marxar. I vaig estar 15 anys a Menorca sense dedicar-me professionalment a la música. Fins que vaig tornar i vaig retornar al piano, vaig començar a fer alguns concerts de crooner, recordant les melodies de jazz que tant m'estimo, amb el piano així, cantant-les una mica. I al cap d'un poc temps, doncs, van passar tot de coses i em van portar el saxo tenor, que és el meu gran amor, i de fet és el meu instrument, és amb el que sento que puc expressar millor amb la música. I amb ell, doncs, estic, començant, estudiant, aprenent, entrenant molt, dedicant-li moltes hores i tocant al carrer, fent algun concert de tant en tant quan es podia, ara estem en paro en aquest sentit. I llavors ha arribat un moment també de la meva vida que fa molts anys que vaig fent música i tenia ganes de compartir una mica els coneixements rítmics que jo he anat absorbint i investigant en relació a la música de jazz. Llavors vaig obrir la petita aula de jazz clàssic, dono classes particulars per introduir els músics que vulguin al llenguatge del jazz.
i dono classes d'instrument també de piano i iniciació al saxo i veu, perquè he acompanyat a moltes cantants i amb el piano i vaig estudiar també una mica de tècnica vocal i combos de veu en el taller i m'encanta, no? A mi la conjunció veu i piano és una cosa que m'agrada moltíssim. Llavors també dono classes una mica de tècnica vocal. Quan vaig aconseguir aquest local i vaig portar el piano, la intenció era un lloc on poder tocar el saxo i no molestar massa, no? I llavors el tenir el piano va tornar-me, no? Tota la meva època de clàssic i de taller, d'estudi i vaig pensar, ostres, que era bonic, seria bonic no poder compartir tot el que he anat aprenent de música en general amb qui volgués, no? Sí. A més, feia un any ja tenia dos alumnes que van sortir així de l'anada a casa, diguéssim, particulars. Vaig pensar, doncs vaig a obrir Music, no? Que és el nom més universal que he trobat, o sigui, més de la música, no?, en general, per compartir el que sé que no és molt, però que hi ha algunes coses que sí que les puc compartir, són boniques, no? I així va néixer el Music. En el moment en què vaig tocar per primera vegada al carrer no va ser gaire una decisió, és que era fàcil, passava i va passar, no? Estava a Barcelona i amb tot de gent amb els que tocava, pues, es van ajuntar amb malabaristes, amb teatre, així, i anaven a les Rambles a tocar i em van dir, vine, agafa't la caixa i vine a fer uns xic-xic per allà. I jo, pues vale, i vaig anar-hi, no? I vaig estar un temps, o sigui, fent una mica de base, no? Amb rítmica, amb bateria, amb diferent gent, o sigui. Teníem un grup de tradicional, de música tradicional catalana, i també fèiem petits concertets al carrer, en el Gòtic, era superbonic. Així vaig començar, m'hi vaig trobar, no? Però per què m'hi vaig trobar? Perquè era una cosa natural que sorties a la ciutat i passava. No hi havia problemes per això, no? Era una cosa molt natural. Llavors, al cap de molts anys, vaig tocar el piano més que res i llavors no sortia a tocar el carrer. Però en el moment en què vaig trobar-me amb el saxo a la mà, el primer que vaig fer va ser anar-me'n al mar, no? A tocar a la Barceloneta. Sí. I així vaig començar. I llavors em tirava monedes i, ostres, vale, busking, vale, posar el gorro, no? I així va néixer lo del Red Hat, no? Perquè un dia de molta calor a la Barceloneta, doncs em vaig comprar el barret i Red Hat, no? Bueno, i després doncs vaig anar recorrent pobles de Catalunya, aquí i allà, amunt i avall, amb el saxo, i conforme podia tocar amb melodies, doncs anava i tocava el més suau possible, perquè sé que el saxo té molta projecció de so, llavors has de vigilar i, bueno, i sempre havia sigut molt bonic. Hi ha ciutats que venia la policia i deien no està permès, llavors sabies que allà doncs no podies, no? Però bueno, fins que vaig conèixer Sant Cugat i em vaig animar també a tocar a Sabadell fa 3 anys. Em costava perquè era la meva ciutat i sé que la visió que a vegades es té dels músics de carrer és que fem com pena, i que això és una sensació que no és per res veritat i no m'agrada gens, no? Perquè jo sóc molt feliç tocant el saxo, no sigui, bueno, però no, la veritat és que vaig començar a tocar a Sabadell i la resposta de la gent i tota la sensació va ser molt diferent, va ser molt ben acollida i passaven coses molt boniques, perquè al carrer et passen coses molt boniques. Als músics que hi formen part i a la gent que passa també, no? Que tenen la sorpresa, no? De trobar-se aquell dia allò. Evidentment no és cada dia, és que no volem molestar, no? Ho has d'anar fent bé, no? Diguéssim, el millor que pots, però és molt bonic. La
influència clàssica, perquè vaig aprendre música des del primer moment a través del clàssic, que m'ha donat moltíssimes coses, és molt bonica, és una música molt emocional, a més, i que a més ens ha deixat un llegat de coneixement a nivell harmònic, a nivell d'estudi de la música altíssim. I en alguna època, quan ja era adolescent, vaig començar a escoltar molt soul, Sam Cooke, i llavors funky, no? Aretha Franklin, James Brown. Però no tenia una gran afició per estils concrets. Estava molt amb la música com a música, com en abstracte. Fins que vaig trobar el jazz. I quan vaig conèixer el jazz a través d'un compact de Miles Davis, em va canviar la vida. Vaig sentir que era com casa, que havia trobat el llenguatge que més entenia, no? A nivell rítmic i a nivell harmònic, a nivell melòdic, a nivell de romanticisme i d'ideals i de tot plegat, no? Tot el que és el jazz em vaig enamorar perdudament i ja està, i fins a dia d'avui. I d'això fa anys. Actualment, perquè hi ha hagut moltes èpoques, però actualment transmet una mica el meu sentiment de joie de vivre, la joia de sentir-se viu, l'alegria i l'agraïment a la vida, i lo transcendent, allò que al cap de molt de temps sents que sempre estàs acompanyat, no? I que és algo més gran que tots nosaltres, i que també som tots nosaltres, però forma part de cada una de les coses i sers vius que ens acompanyen, no? En el nostre viatge. Llavors, sí, penso en el que és il·limitat, no? I que va més enllà. I que allà pots arribar a través d'ideals, o d'emoció, o de ment, o de... Pots arribar-hi per qualsevol mitjà, no? Però que una mica tots anem allà, no? Sigui quin sigui el nostre llenguatge. Penso que és fantàstic i que ha sigut una sorpresa positiva, meravellosa, i que no m'ho esperava, no m'esperava que fos tan ràpid. Sí que esperava una reacció, presentar un projecte amb cara i ulls, que pogués recolzar, no, la iniciativa a nivell legal, a nivell d'Ajuntament i així, però no m'imaginava que fos tan ràpid, que l'acció de l'Ajuntament hagi sigut tan ràpida, que els medis, el diari de Sabadell en aquest cas, s'involucrés d'aquesta manera. Vull dir que estic molt, molt contenta, perquè tota la gent que em va recolzar al principi, quan feia la petita campanya online i així, tota la gent que em va recolzar, que va firmar, va signar Change, i que anaven fent comentaris, anaven deixant històries, va ser molt bonic. Però va arribar un moment que pensava, no en tinc prou, perquè no en tenim prou, saps? Perquè necessito moltes signatures, saps? I, bueno, doncs em passaré un any, pensava. I al cap, en el moment aquest, en què ja estava en plan, bueno, què faig? Va passar tot, no? Va trucar l'Anter del diari de Sabadell, i després ja el regidor es va posar en contacte, vull dir que tot va ser molt... I ara ja està en procés, amb reunions i amb els passos que s'han de fer, no? Perquè això sigui possible. Així que estic molt, molt, molt agraïda i molt contenta. Una mica seguirà l'Ajuntament el model de Sant Cugat, que ja funciona fa un temps i està molt bé. Hi ha una cosa que m'agradaria que aconseguíssim, i és que a Sabadell qualsevol artista de qualsevol disciplina, un pintor, un recitador de poesia, un cuentacuentos, un malabarista, qualsevol disciplina, un actor que faci teatre, un mimo, és igual, un músic de tot tipus, etc., tingués capiguda, o sigui, que estem parlant d'art al carrer, no? De música al carrer només.
Llavors que passés això, que arribés a convertir-se en una ciutat on els caps de setmana i en uns dies determinats la gent sortís i anés trobant coses diferents, no? I veiés que l'art a la ciutat, els artistes, estan vius, és un dels objectius, diguéssim. Llavors, la manera en què funcionarà això, més o menys com el model de Sant Cugat o Barcelona, doncs hi haurà un registre, els músics i els artistes en general s'inscriuran en aquest registre, segurament serà utilitzant una app molt senzilla que va dissenyar i ha creat un sabadellenc, que és The Hat App, que estarà inclosa dins de la pàgina de Sincronitzats de l'Ajuntament de Sabadell, que és una aplicació també on pots trobar tota la confluència d'activitats culturals a la ciutat, no? Es veuen reflexades allà i a dins estarà doncs, tot el tema d'art al carrer, no? Llavors els músics i els artistes en general s'inscriuran dins de The Hat, posaran el seu perfil i a més tindran la possibilitat de que hi ha com una espècie de cartera amb donatius que el músic pot rebre. Si la persona de peu que et coneix doncs, es descarrega l'app, et pot pagar a través de la mateixa aplicació, pot veure el teu perfil, els teus vídeos, pot saber qui ets i pot saber on estaràs, perquè tu pots diguéssim que reservar, no? Dies i hores a punts especials localitzats de la ciutat i et poden seguir, no? Poden fer, i et poden seguir també. És a dir, és molt xulo, serà una cosa molt, molt dinàmica i a més que tothom podrà estar comunicat, no? I hi haurà uns horaris establerts per l'Ajuntament en comú acord amb el que és la població, els veïns, etc. Uns dies, unes hores i uns punts. I llavors doncs, tu podràs reservar a través de l'aplicació aquesta, The Hat, el dia i l'hora que vulguis, etc. Ja està. És molt senzill. Penso que serà fàcil per tothom, no només per als artistes, sinó també per la gent que ens vulgui seguir i la gent de Sabadell en general. A part d'aconseguir això, que pugui ser normal sortir a tocar al carrer, no? Aquí a Sabadell, i que Music com a lloc on la gent pot venir uns mesos a aprendre alguna cosa i després marxar, perquè això no és cap acadèmia oficial, ni molt menys, i els meus mètodes no són els que s'estan usant, no? Pedagògicament, oficialment, per tant, vens aquí a aprendre, aviam què t'ensenya aquesta, no? Però bueno, pot ser bonic, no? I a mi m'agrada que és personal, són classes particulars, llavors és... Bueno, a part que això funcioni una mica millor, no? I que la gent se n'assabenti i vulguin provar-ho, ni que sigui, tinc la sort de tocar en el carrer que una meravellosa persona, que és la Mònica Soldevila, volgués fer-me de mànager, i ella treballava a Solfesa en aquella època, i ara s'ha muntat la seva pròpia història, no? Trudis Entertainment és la nova productora seva, i amb ells estic treballant cosetes, i m'han proposat de produir-me un disc amb música meva. Això em fa molta il·lusió, i és el projecte gran que tinc aquest any. Amb el que estic treballant, vaig fent i a més m'han donat la... Bueno, tinc la sort que no m'han posat pressió, puc anar fent, no? Sí, fins que el tingui composat, no? Serà una suite, m'he liat molt. Faré una suite, que li dic la suite modernista, en tribut a tot el modernisme català i als músics que el formen i al jazz, no? Per mi és un tribut a les dues coses. És una suite en tribut al Duke Ellington i la seva suite, i és modernista, suite modernista, perquè està inspirada en tot el que és el modernisme a Catalunya, que és un dels meus grans amors, també m'agrada moltíssim. I ja està, i quan el tingui fet serà per piano i saxo, en duo, piano i saxo, i espero que el confinament ens s'obri, finalitzi, i puguem doncs, fer concerts, que és el que tots els músics volem, no? Tard o d'hora. Thank you.
Thank you.